Bones a tots, autònoms i autònomes. Des de la Confederació de Treballadors Autònoms de Catalunya, des de la CETAC, us volem clarificar i explicar aquestes noves mesures que afectaran a tot el nostre col·lectiu, que ja era hora de que aquelles reivindicacions històriques es posessin a sobre d'un document i es fessin possibles. Per tant, hem de celebrar que és benvingut i hem fet un pas endavant. Algunes de les mesures que seran d'aplicació, en principi, ara passaran la tramesa al Senat i després als Congrés, per tant, a finals de juliol, amb efectes o bé agost o setembre, ho hem d'acabar de veure, però n'hi ha algunes que són d'alt rellevància, com per exemple poder desgravar aquell àpat que té aquell autònom quan treballa fora de casa. Imaginem una perruquera que viu a Terrassa i té el seu centre de treball a Sant Cugat. Aquell àpat, aquell menú que cada dia el té com una despesa, fins aleshores, com bé tots sabeu, en l'IVA i l'IRPF, la inspecció, no ens el permetia desgravar. Ara sí, i fins a un topall de 26 euros, sempre i quan s'utilitzin els mecanismes amb targeta de crèdit o altres. Una altra de les reivindicacions històriques del nostre col·lectiu era quan teníem, en aquest cas, no teníem la necessitat de tenir un local, un establiment, sinó que desenvolupaven l'activitat econòmica des de la nostra vivenda, habilitem una habitació, i en aquest cas no ens permetien desgravar-nos aquell percentatge de la llum, de l'aigua, de l'ADSL. Això ja ho hem aconseguit. Per tant, ara ens podrem desgravar un 30% de totes aquestes despeses. Una de les altres mesures aprovades, que són importants per a aquells nou autònoms que comencin, que sempre, com bé sabeu des de la CETAC, diem alerta, la vocació o la necessitat que no ens estrellem. Hi ha la part de la tarifa plana. Fins ara, totes aquelles persones amb una edat menors, joves menors de 30 o dones menors de 35 anys, podien acollir-se a aquesta tarifa plana que tenia una durabilitat de 30 mensualitats de forma progressiva, i el primer tram que teníem aquell import de 50 euros, ara passarem a poder pagar aquest import de 50 euros durant 12 mensualitats. Així mateix també, aquells joves que tinguin més de 30 anys i dones que tinguin més de 35 podran gaudir de la mateixa temporalitat de la tarifa plana amb la progressivitat d'aquests 18 mesos que els hi quedarà ampliat. Una altra de les mesures que tenim és la bonificació al 100% per a aquelles persones que vulguin ser pares o mares, que era quelcom que també un dret social que havíem perdut i que hem tornat a recuperar. També aquell pare o mare que en els propers 12 mesos hagi de fer cura de menors o inclús discapacitats, també tindrà una reducció del 100% en la quota de la Seguretat Social. I la novetat per a aquelles persones, mares, que reincorporin a la seva activitat econòmica com a autònomes després de la maternitat o de la cura dels seus infants, podran accedir amb aquesta tarifa plana. Una altra cosa, també una mesura important, és aquelles persones que no tinguin els suficients ingressos per donar-se d'alta com a autònoma, Hisenda i a Seguretat Social, que és una discrepància que nosaltres sempre hem tingut, podran donar-se d'alta o de baixa 3 cops l'any. I només cotitzaran no per la mensualitat sencera, sinó per als dies reals donats d'alta. Això ve acompanyat de que s'amplia la modificació de la base de cotització de 2 a 4 vegades l'any. Per tant, aquell autònom o autònoma, en funció dels seus ingressos, podrà ampliar o disminuir la seva base de cotització. Una altra de les mesures que han entrat i s'han d'acabar de discutir una miqueta a la subcomissió que us he parlat és la jubilació, en aquest cas a temps parcial, que sigui compatible amb el treball, en l'estar actiu, això sí, amb un treballador a càrrec. Tant és el règim. Fins ara teníem que podíem estar cobrant el 50% d'aquesta prestació de jubilació i ara passarà al 100%.
Des de la CETAC trobem que la llei és insuficient, que aquesta llei no contempla totes aquelles reivindicacions que el nostre col·lectiu venia exposant i sol·licitant a les administracions competents, com és, per exemple, el tema de la progressivitat en la quota de la Seguretat Social. Nosaltres diem que els autònoms han de pagar en funció dels seus ingressos reals, del seu rendiment, aquells ingressos que jo percebi, menys aquelles despeses, allò que a mi em quedi a la butxaca, que serà el meu rendiment, pagar en funció d'això. El que no podem és, com per exemple, aportar el mateix un mecànic a la Seguretat Social que l'aportació que pugui fer en aquest cas un notari, que se suposa que els seus ingressos són superiors. Si la Seguretat Social ha de ser justa, progressiva, equitativa i universal, en el nostre cas no és de justícia social. Per aquesta causa tenim una diferència molt important en el tema de les pensions, perquè els autònoms estem amb una cotització mínima i la nostra pensió és irrisòria i precària. És un 40% la diferència que hi ha una pensió que pugui tenir un treballador al règim general que un autònom. La mitjana de l'autònom és d'aproximadament 700 euros. La veritat és que bastant miserable, no? En aquest cas, una de les altres reivindicacions que hem demanat per aquest col·lectiu i que ens heu fet arribar era, en aquest cas, el temps parcial, que aquell autònom que tingui molts poquets ingressos pugui, perquè estigui compatibilitzant en aquest cas una altra feina, pugui donar-se d'alta a temps parcial. Això ho han tombat. El govern actual de l'Estat ho ha tombat i no ha entrat dins d'aquestes mesures. Per tant, a partir del mes de setembre, la subcomissió es posarà mans a l'obra per continuar treballant i que això pugui ser una realitat, ja que el mercat que tenim actualment i les noves activitats, no només tecnològiques, sinó d'altres, és necessari una figura que reculli legalment tot el dia a dia d'aquest autònom. I, en aquest cas, també han deixat fora quelcom molt important, que era la definició de la paraula habitualitat. Per què? Perquè molts de vosaltres, molts de nosaltres, moltes vegades tenim tants pocs ingressos que no som capaços de donar-nos d'alta a la Seguretat Social perquè és que no ho podem assumir. I l'habitualitat sabeu que va lligada amb el salari mínim interprofessional i és quelcom que no s'ha resolt. Nosaltres demanem que resolguin, que jurídicament ens diguin què és per l'administració fiscal i per la Seguretat Social, habitualitat i saber quan una persona que vulgui autoocupar-se s'ha de donar o no s'ha de donar d'alta. En resum, podríem dir que des de la Confederació de Treballadors Autònoms de Catalunya, des de la CETAC, sí que estem satisfets per totes aquelles mesures que són benvingudes i molt esperades per aquest col·lectiu. Però també cal dir que des de la nostra organització hi ha reivindicacions que no s'han contemplat, que per nosaltres són sumament importants i això no ens traurà de la precarietat del mercat de treball. Això farà, com està ocorrent fins ara, que moltes persones que es troben desocupades, que no tenen cap tipus de prestació, que són caps de família, home o dona, hagin de sortir al mercat de treball perquè sí o sí necessiten inserir-se i que s'autoocupin per necessitat, que són aquells que es tiren a la piscina sense saber si hi ha aigua ni tan sols mirar.